Avui faré la coca de la iaia amb el motlle de la iaia. És que l'he de fer aquí. Sabeu aquella del 1, 2, 3, 4, del iogurt, del sucre, la farina? Doncs aquesta. He posat un iogurt natural en un bol i he separat els rovells de 3 ous de les clares. 2 mesures del pot del iogurt amb sucre i a remenar. Una mesura del pot del iogurt d'oli d'oliva. I 3 mesures del pot de iogurt de farina. Un sobre de llevat químic. He fet les clares a punt de neu amb un pessic de sal. I les he integrat a la massa. També hi podríeu posar vainilla o ratllar-hi una mica de pell de llimona, queda boníssim. He posat oli al motlle perquè no s'enganxi i he abocat la massa i al forn 40 minuts a 170 graus, a dalt i a baix. Quan ha passat el temps ho he deixat refredar i ho he desemmotllat. I mireu. Bon profit!